Dari, estem a punt. Doncs té la paraula el senyor Arús, de Associació Sentinel Alliance, per un temps màxim de 20 minuts. Moltes gràcies. En primer lloc, m'agradaria agrair al grup parlamentari de Junts per l'oportunitat de venir avui aquí a parlar de diverses coses. Parlarem de mites i parlarem d'espionatge. En primer lloc, em presento. Em dic Joan Arús, soc president i portaveu de l'entitat. Fa més de 17 anys que em dedico a emprendre diferents projectes en el sector de comerç, alimentació, tecnologia. El 2018 vaig cofundar Bogdoni, que és el primer protocol de votació universalment verificable del món. Va ser adquirit el 2021 per la companyia Aragon, que és líder en solucions de governança descentralitzada segura, i on més tard vaig servir de director executiu. Soc llicenciat en Biologia Humana per la Pompeu Fabra, tinc formació executiva per part d'ESADE i també tinc formació en tecnologies blockchain per part de la UPC. En parlarem més tard, però comentar-vos que vaig conèixer la temàtica de prop. El 2020 vaig ser objecte d'espionatge telefònic i monitoreig físic per part de la Guàrdia Civil, així com múltiples membres del meu equip. Abans de començar la sessió, els voldria demanar que escanegessin aquest QR. Com saben, els mòbils són una extensió més de la nostra vida, tant privada com professional. No es pot entendre la nostra relació amb el nostre entorn a nivell personal ni professional sense aquestes eines. Doncs bé, les vostres fotos, les vostres familiars, la vostra pare, mare, criatura, si en teniu, els vostres contactes, els vostres missatges privats i professionals, els vostres arxius de feina, les vostres contrasenyes i credencials per accedir al núvol o al vostre compte bancari, tota la vostra vida ha quedat exposada en un sol clic. O fins i tot, ara mateix, la tecnologia actual permet que sense fer clic et puguin extreure tot el que he comentat abans. Estem parlant d'un problema, per cert, això ha estat una simulació, no us heu de preocupar, però que exposa quina és la gravetat del problema. Estem parlant d'una indústria creixent. Més de 75 governs a tot el món utilitzen programari espia, que agrupa més o menys el 50% de la població mundial. Aquesta indústria té uns forts interessos econòmics, 12 bilions de dòlars de facturació anual, i voldria recordar que una part important d'aquesta indústria es troba avui en dia a Barcelona, segons va informar el diari Haaretz i TechCrunch. Cada cop tenim unes capacitats tecnològiques més avançades i alhora un control cada cop més reduït d'aquestes. Estem a mesos vista que hi pugui haver superintel·ligència, és a dir, intel·ligència artificial capaç de millorar-se de forma recursiva a si mateixa. No em vull ni imaginar com aquestes dues tendències juntes pinten per la nostra societat i els nostres drets més fonamentals. Mai a la història de la humanitat s'ha concentrat tant poder de vigilància en mans de governs i corporacions. I podríem pensar que això només passa en autocràcies, en països llunyans, no? Però la realitat és que tenim molts casos documentats d'abús, alguns d'ells, com sabeu, molt a prop. El Catalan Gate va exposar el cas de més de 65 activistes, ciutadans, periodistes, advocats, empresaris, desenvolupadors de codi obert, no només ells, sinó les seves famílies. El que crec que és més greu és que això es produeix sense avals judicials, almenys que sapiguem fins ara. I fins ara 0 víctimes restituïdes. Aquest escàndol en qualsevol societat democràtica hagués activat una sèrie de mesures, una sèrie de reaccions, però no només vam veure que no hi va haver reaccions, que es va solventar tota la problemàtica amb una dimissió ben convenient, no va passar res més. Per sort vivim en una realitat de consens. Fins i tot els models científics són subjectes
a un consens. I per tant, abans de continuar amb la meva exposició, m'agradaria veure quin és aquest consens. Tenim el primer exemple, Microsoft. D'això no se sap molt, però el senyor Joan Matamala, aquí present, va ser el pacient zero a nivell global. Gràcies a que es va detectar una infecció en actiu en el seu dispositiu, es va poder fer l'informe, Citizen Lab va fer l'informe i Microsoft en 3 mesos va actualitzar el seu sistema operatiu que va ajudar a que més de 1,2 bilions de dispositius fossin segurs. Segurament dispositius que utilitzen vostès en el seu dia a dia. Tenim també el Departament d'Estat dels Estats Units, que va crear una coalició internacional contra la proliferació i abús del programari espia en base a les troballes per part de Citizen Lab i Amnistia Internacional. Per cert, Espanya no hi és encara en aquell llistat. 6 empreses fabricants de programari espia afegides a la US Entity List de sancions, que tant com a persones físiques com a persones jurídiques, arran de la publicació de Citizen Lab. Entre elles NSO Group i Candiro. Però podríem pensar que tot això és una entelèquia de Microsoft, del Departament d'Estat dels US, que donen credibilitat a una entitat alineada amb els objectius independentistes. Però és que no només aquestes entitats verifiquen això, sinó que els Mossos d'Esquadra, amb 3 informes independents de la policia científica, verifiquen no només totes les dades presentades per Citizen Lab, sinó que en troben de noves. I això no ho dic jo. El Mundo, aquesta informació és del Mundo, descriuen com la mateixa infraestructura tecnològica que es fa servir per infectar els admesos pel CNI és utilitzada també pels que no estan admesos pel CNI. La mateixa infraestructura, repeteixo. Per tant, veiem com efectivament estructures estatals o paraestatals de l'estat espanyol van emprar programari espia per infectar múltiples membres de la societat civil i les seves famílies. Fins que no es demostri el contrari, els indicis mostren que de forma il·legal. Estem parlant de la possible comissió de múltiples delictes amb l'agravant d'organització criminal, amb penes elevades que comporten anys de presó. No només això, sinó que WhatsApp i Apple van engegar demandes judicials contra NSO Group i fa molt poc, fa 3 mesos, a un jutge americà del Tribunal Nord del Districte Nord de Califòrnia va declarar culpable a NSO Group per violar una sèrie de lleis, l'acte d'abús i frau informàtic, i trencant el contracte amb WhatsApp. Això és molt important perquè marca un precedent. Obre la porta a les víctimes a demanar restitució econòmica. Però no només això, sinó que ens mostra una cadena de responsabilitat criminal que s'inicia amb governs contractant aquest tipus de serveis, empreses vulnerant múltiples lleis de múltiples països, així com les condicions de servei, per a vulnerar els drets més fonamentals. He dit que avui parlaríem de mites. El primer mite que vull desmuntar aquí és que aquest tipus d'eines, com se'ns ha dit moltes vegades, són necessàries per assegurar la seguretat nacional. Doncs bé, això no només és fals, sinó que el seu invers és cert. La realitat és que l'ús sense control d'aquestes eines és el que representa una amenaça per la seguretat nacional i per les societats lliures. I us explicaré el per què. Ja sé que aquesta afirmació la comparteixen alguns membres de l'executiu de diferents governs, però és que aquest fet és especialment greu perquè els representants polítics democràticament escollits treballen pel ciutadà i no a la inversa. Aquests tenen el deure d'assegurar que els drets més bàsics que ens donem entre tots siguin protegits. I en comptes de fer això, què és el que veiem? Per un costat, l'incentivament del mercat de zero exploit. No sé si coneixeu aquest terme, però el mercat de zero exploit és aquell que explota les vulnerabilitats que encara no es coneixen. I si no sabeu, mireu el documental de Zero Day a Netflix, que ha sortit ara, que parla del tema. Es legitima i es col·labora de forma activa amb una indústria directament criminal que es dedica a la fabricació i explotació comercial d'armes de guerra digital. I no només això, sinó que s'utilitzen aquestes armes en contra de la teva població civil. Aquestes armes tenen una conseqüència molt sèria i molt real. Periodistes que acaben assassinats,
per ser crítics amb el poder públic. He de recordar el cas de Jamal Khashoggi, que va acabar esquarterat en un consolat turc per part dels serveis secrets saudis. Tots aquells que incentiven i que alimenten aquesta indústria tenen les mans tacades de sang. Com pretenen que ens creiem? Que aquest tipus d'eines són necessàries per a preservar la seguretat nacional? Si precisament aquesta indústria, la de Zero Exploits, és la que possibilita vectors d'atac que podrien paralitzar les nostres infraestructures clau, infiltrar xarxes crítiques i paralitzar l'economia. I repeteixo, els estats no només estan actuant de forma negligent, sinó que en alguns casos estan col·laborant de forma activa amb aquesta indústria privada criminal. Avui estem aquí a la compareixença d'Acció Exterior i de la Unió Europea i crec que és especialment interessant recordar alguns dels principis que defineixen la Unió Europea. Parlem de principis com la democràcia, la igualtat, l'estat de dret, el respecte de drets humans, inclòs els de les minories. I també hi ha un concepte que és l'estat de dret, del qual es parla molt també. Aquest diu que és un principi fonamental que garanteix que totes les persones i institucions, inclosos els governs, estiguin sotmeses a l'imperi de la llei. I això inclou legalitat transparent, seguretat jurídica, prohibició de l'arbitrarietat, accés a una justícia independent i imparcial, respecte als drets fonamentals i separació de poders. Què és la separació de poders? No cal que l'expliqui de nou. El seu objectiu és actuar de contrapès, perquè no es concentri tot el poder en un sol actor. I aquí és on entra el segon mite, que és el que Espanya és una societat democràtica avançada amb un estat de dret i amb separació de poders. I ara us explicaré per què això no és així. El programari espia és l'eina clau d'un ecosistema repressió. I aquest ecosistema involucra tots els pilars de l'Estat, que haurien d'actuar com a sistema de balanç entre ells. I el que veiem és que tenim un poder legislatiu que permet una interpretació àmplia del delicte de terrorisme i una definició flexible de la seguretat nacional, facilitant així l'abús de poder, comès pel poder executiu, que utilitza indiscriminadament aquest programari per l'extracció massiva i per fabricar causes contra els ciutadans. El poder judicial obté informació extreta amb aquestes eines, bastint causes i legitimant la repressió institucional. I per si no fos poc, tenim la premsa que publica informació filtrada de forma il·legal, que a tothom no li sorprèn que es filtri, però a mi sí, per part d'aquests estaments judicials i paraestatals que acaben formant relats que busquen provocar la mort civil del ciutadà. La conseqüència de tot això és que el sistema democràtic, aparentment basat en una confiança, el pacte social entre ciutadania i institucions, queda reduït a una mera formalitat. I ens hi juguem molt, perquè tot això genera un clima de por i d'inseguretat i d'autocensura. I hi ha un tema que sovint no es parla, que és que la encriptació, que durant 3 dècades ens ha protegit les comunicacions, és totalment inefectiva amb aquestes eines. Què ens hi juguem aquí? He dit abans que el mite... Jo voldria fer unes reflexions. Realment consideren que existeix el dret a la privacitat quan tota la teva vida privada pot ser exfiltrada amb un sol clic? Realment existeix el dret a un judici just quan el teu advocat pot ser espiat de forma indiscriminada mentre es representa? Realment existeix el dret al secret professional quan l'Estat pot agafar tots els seus arxius, plans de negoci inclús, com va ser el nostre cas, converses amb professionals, amb clients, proveïdors i companys? Realment existeix el dret a la vida familiar quan poden espiar tots els teus familiars de forma indiscriminada? O el dret a la no discriminació quan simplement per ser membre d'una minoria o d'un grup objectivament identificable pot esdevenir un target d'una llista negra? O per no parlar del dret a la llibertat d'expressió, quan l'activitat dels periodistes es pot monitorejar sense control. I després hi ha un últim, que és el dret a la llibertat d'empresa i lliure mercat. Si l'Estat et pot espiar emprenedors i empresaris simplement per l'activitat que genera, de forma arbitrària, per mi la resposta és un rotund no. O es viu en un estat de dret o no s'hi viu. No existeixen gradacions. No es pot respectar una mica l'estat de dret. O només
amb un subgrup de persones, o només en un moment determinat i després no. És binari, es té o no es té. A la Sentinel Alliance visualitzem un món on la societat civil estigui protegida d'aquesta vigilància abusiva. I per fer-ho tenim 3 objectius. El primer és incrementar la sensibilització amb accions com la d'avui. En segon lloc, la restitució de les víctimes amb accions com les que vam presentar el passat mes de desembre. I, per últim lloc, canvis regulatoris per protegir de forma permanent a la societat civil. 3 anys després del Catalan Gate, seguim sense respostes. Les recomanacions de la Comissió PEGA incloïen, entre d'altres, conduir una investigació completa i transparent, concedir a les víctimes accés a les autoritzacions judicials. Això ha passat? No. Assegurar remeis legals a les víctimes, reformar el marc real del CNI, entre d'altres. Ens trobem que després de 5 anys de la primera causa judicial, tenim 11 causes judicials distribuïdes per diferents jutjats arreu del país. 27 demandants, 0 restitucions. Jo us pregunto, existeix realment l'estat de dret quan aquell que ha de vetllar per garantir els drets fonamentals és el primer que els vulnera? Sense donar-te opció a recurs? Queden moltes preguntes pendents de resposta. Qui va autoritzar les infeccions? Què va passar amb Candiru? Aquí tothom parla de Pegasus. Què va passar amb Candiru? Qui el va comprar? Qui el va utilitzar? Amb quina cobertura legal? A mi m'agradaria veure les autoritzacions judicials, si és que hi són, per espiar a la mare de, al pare de, a la germana de. M'encantaria veure-les. Quina va ser l'escala i l'abast real de l'espionatge? Quantes persones? Estem parlant de potser milers de persones, no només és a qui espien, és a tota la seva xarxa de contactes que es veu exposada. Quin ha estat el tractament de les dades extretes? On estan? A Israel? Un servidor allà? Estan en un calaix a Madrid? Fins quan estaran allà? Crec que tenim el dret almenys a saber si se'ns ha espiat i si és que sí, quin serà el tractament d'aquestes dades? Perquè el que veiem és que acaben a portades de premsa. Això sí que ho veiem. Per què no s'han investigat els casos al Congrés dels Diputats? És a dir, imagineu-vos un país on detecten que els seus parlamentaris els espien i no actua d'ofici. Què ha passat amb els membres del Congrés? No entenem com no s'ha investigat tampoc. Quants diners públics s'hi han destinat? No només el que costa la llicència, sinó tota la xarxa d'intel·ligència, amb aquests atacs hiperdirigits que saben extremadament, amb molta definició, quina és la teva activitat i com et poden enganxar. Des d'aquí vull fer una crida a l'acció. Com he dit, si aquest ús d'aquestes eines segueix, això és totalment incompatible amb l'estat de dret. Punt. Des d'aquí demanem a totes les víctimes que representem a Sentinel, i crec que puc fer extesa la crida a totes les altres, la reforma de la Llei de Protecció de Secrets Oficials, encara vigent des de 1968, la reforma del CNI, la reforma del delicte de terrorisme i altres lleis repressives, perquè si no es fa, la cobertura legal que aguanta la proporcionalitat de la gravetat del delicte seguirà existint. I després suporta les víctimes. Les víctimes estan pagant absolutament tot de la seva butxaca, les pericials que demanen absolutament tot. I així es fa molt difícil i molt cansat arribar a conèixer la veritat. I per tancar, crec que em queda un minut, crec que Espanya, i en general les democràcies liberals occidentals que han utilitzat aquestes eines, tenen l'oportunitat de corregir els excessos, com ha fet Polònia. Espanya té l'oportunitat d'entrar al club de les democràcies avançades o seguir el camí cap a l'autoritarisme. Vivim en una realitat de consens. Per molt que tu pensis que vius en la democràcia més avançada de la història, si altres democràcies avançades no estan disposades a col·laborar amb tu perquè no consideren que compleixis uns mínims de garanties en el teu sistema judicial, és que no vius en un estat de dret homologable. Això no va de política o d'independència, va de principis molt més fonamentals i que ens afecten a tots. Perquè els governs van i venen i tots podem ser el proper objectiu. Si l'Estat
que en teoria d'actuar de garant dels drets fonamentals, és el primer en violar-los, el pacte social es trenca. I si el pacte social es trenca, res ens diferencia de Rússia, Xina o Venezuela, on l'Estat no actua de forma diferent que una màfia que extorsiona els seus ciutadans a través del monopoli de la violència. Així doncs, jo els hi pregunto cap a quin costat de la història volen anar. Nosaltres ho tenim clar, però necessitem ajuda. Necessitem suport i suport real, més enllà de declaracions de bones intencions. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Arús. Ara és el torn, a continuació el torn dels grups parlamentaris, i en primer grup a intervenir serà el grup que ha sol·licitat la compareixença i per tant tindrà per un temps màxim de 5 minuts. El grup de Junts, la diputada Anna Navarro té la paraula. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies perquè, com ja hem sentit moltes vegades, el PSC, anava a dir el PSOE, el PSC sempre diu que estem en una normalitat i, com veiem, no és veritat. Es parla molt de les víctimes, no?, i de la gent que s'ha espiat. A mi m'agradaria molt, estava pensant, la Unió Europea té com a base el llibre mercat, no? Llavors, entenc que el programari és open source, que vàreu fer. Doncs un codi lliure, com és que està espiat? I això seria una de les preguntes que ho trobo molt fort, que open source és això, open source. No es pot fer servir per espiar la gent. A qui sigui no es pot fer servir. És com un oxímoron, no? Llavors, l'altra pregunta és com és que Espanya fa servir spyware que està alimentant el lawfare, i que està tan allunyat de la restitució. Estàs parlant d'una restitució, però és que estem com a l'altre cantó, estem a l'altre nivell. L'altra pregunta, observació, és què us va passar a vosaltres? Perquè es parla molt de les víctimes, però suposo que vosaltres també vareu ser de víctimes i no sé si tindrem temps o no, ja et deixaré els meus 3 minuts. Si pots explicar la tecnologia israelita, que jo crec que encara s'estan creant coses molt pitjors que el Pegasus. Gràcies per venir. Gràcies, diputada. Ara farem dels grups de major a menor, sent l'últim el grup que dona suport al govern. Per tant, té la paraula el grup d'Esquerra Republicana, el diputat Robert Wagensberg. Moltes gràcies per la vostra compareixença. És un tema que d'alguna manera ja va sortir a l'última comissió i que va acabar amb un debat encès entre alguns de nosaltres fora de la comissió. Crec que és molt interessant que pugueu aportar noves visions. A més, després també parlarem d'una proposta de resolució que ha presentat Junts sobre la situació dels activistes a Hong Kong, que es va mobilitzar en un període coincident també amb Catalunya, a altres parts del món. Per tant, ens serveix molt per comparar també com va ser la resposta dels estats en certes parts del món. Jo comparteixo molt el que has dit, perquè això sí que és una cosa que podem trobar en comú en la major part dels estats, que és aquesta creació d'un clima que té molt a veure amb un aparato judicial, amb un aparato mediàtic, etc. Aquí a Catalunya primer va ser tot el tema de la sedició, però després vam anar directament al tema del terrorisme. Va ser una creació de clima que potser aquí a Catalunya en termes generals no colava tant, però la resta de l'Estat efectivament sí, i que justificava qüestions sorprenents i que segurament mai seran investigades, com que converses privades que no estan ni en cap sumari o que estan en sumaris secrets, que tenen a veure amb la vida quotidiana, en el menjar que una mare li ha deixat al seu fill a la nevera, fossin publicades en mitjans de comunicació amb una clara voluntat, que és la voluntat de desacreditar i matar civilment, personalment, a una persona i a partir d'aquí poder fer el que vulguis amb aquella persona. Tot aquest pretext, que va ser molt continuat durant mesos i mesos i mesos en aquest país, clar, va permetre segurament per part de l'acceptació per part de la gran part de la població a l'estat espanyol de la utilització d'unes eines que penetraven directament en la intimitat de certes persones, de certs càrrecs públics, però també dels seus familiars, de tota la gent amb la que parlaven, que apuntaven directament també contra el seu dret de defensa legítim, perquè s'espiaven qualsevol conversa amb els seus advocats a l'hora de defensar-se, qualsevol comunicació amb un periodista. Per tant, en aquest país no podies
parlar tranquil, perquè no sabies si el que deies acabaria publicat. Per tant, jo crec que ens trobàvem amb una guerra, i es pot dir en aquests termes, digital en aquest país, i que segurament complia una funció, que és que moltíssima gent va deixar de fer activitat política, activitat legítima política, doncs per por acabar de veure's publicat, en el millor dels casos, en un diari digital, i en el pitjor dels casos, doncs imputat per terrorisme a l'Audiència Nacional espanyola. I aquesta acusació de terrorisme veiem que és coincident a molts països, malgrat la duresa amb la qual s'ha aplicat aquí, no l'hem trobat a altres països del món. Per tant, creiem que és un tema que a vegades alguns ens diuen no, potser que són molt pesats traient tot el dia aquest tema, però que és un pilar nuclear fonamental d'un estat de dret, d'una democràcia, i per tant, fins que no puguem esclarir molts dels dubtes que vostès ara comentaven, és bàsic que en aquest Parlament, en aquesta i en d'altres comissions, seguim investigant d'on ha sortit tot això. Vostè deia que ens queden moltes preguntes per resoldre. Ens trobàvem amb unes poques persones amb ordre judicial que havien estat infectades amb el mateix link d'infecció que altres persones que no tenien cap mena d'ordre judicial. Darrere d'això pot haver-hi una investigació que no està ben dit i que apunta directament a qui havia infectat de manera il·legal a totes aquestes persones. Una de les preguntes que tinc, nosaltres ara som coneixedors, ens dona la sensació d'una gran bogeria, però fins a quin punt és un tant per cent molt petit del que coneixem. Sabem molt, no ho sé, de Pegasus, una mica de Candirú, però des que això fa anys ja. En quin punt ara? Què podem tenir en els nostres telèfons i que no som conscients? Me'n recordo el primer dia que vam tots conèixer la notícia de Citizen Lab, etc., que ens vam escandalitzar. Quina pot ser la propera notícia que algun dia coneguem? I quins mecanismes creu vostè, des del seu propi punt de vista, que podem tenir en un Parlament com aquest, o fins i tot des del Govern de la Generalitat, amb agències de ciberseguretat, etc., per intentar pal·liar i protegir a la ciutadania del país, els càrrecs que representen aquesta ciutadania, per exemple, en aquest Parlament, perquè jo li haig de reconèixer que és que se'ns escapa, i hem estat moltíssimes persones víctimes en aquest Parlament o en els nostres entorns, i li asseguro que ho hem pensat del dret, del revés, com abordar-ho, en molts termes, i gràcies a gent com vosaltres hem pogut avançar, però en molts altres ens sentim, i jo crec que li haig de reconèixer, completament desbordats. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. Ara és el torn del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya i té la paraula per un temps màxim de 5 minuts el diputat Cristian Escribano Ramírez. Gràcies, presidenta. Bé, senyor Arús, benvingut. Jo crec que tot i que no coincidim en pràcticament res del que vostè ha dit en aquest Parlament i en aquesta comissió, tothom té dret a expressar-se, però sí que és veritat que el que avui hem sentit, almenys per part nostra, doncs hi ha algunes barbaritats. A Espanya, per molt que s'entestin alguns, vostè, els partits independentistes i fins i tot, per desgràcia, el president del govern actual, sí és una democràcia plena, sí és un estat democràtic i per tant, tot el que vagi en contra d'això, doncs, evidentment, no té cap tipus de sentit. Espanya és una de les democràcies plenes del món, ja dic, per molt que alguns intentin atacar aquest sistema, fins i tot des de la mateixa presidència del govern. Però a nosaltres ens preocupen moltes coses que s'han dit, perquè hi ha una cosa que jo crec que tots entenem, i és el dret dels estats a defensar-se, a defensar la seva integritat territorial i a defensar-se amb totes aquelles armes que la llei preveu. L'espionatge és una d'elles. L'espionatge dins dels marcs legals amb ordres judicials, perquè vostè ha dit aquí que aquests espionatges es feien sense ordre judicial que sapiguem. Clar, sense que sapiguem vostès. La qüestió és, aquí això no va del que vostès saben o el que vostès no saben. Això va del que dictamina la justícia. Després, jo crec que alguns tenen una mica un concepte una mica raro del que és la llei, perquè diu, fins que no es demostri el contrari, això és il·legal. Així no va, el sistema judicial. Una cosa no és il·legal fins que demostri el contrari. És tot el contrari, La càrrega d'acusar va al revés. No és que sigui il·legal simplement perquè a vostès els sembli il·legal i llavors els altres hem de demostrar si això era legal o no. No va així el sistema judicial. Això crec que hauríem de començar a tenir-ho una mica clar. Vostè ha dit que ha sigut una víctima d'espionatge. Jo
espero que segueixi els causes judicials pertinents, però si això és cert, jo no crec que la Guàrdia Civil espiés el seu telèfon per veure les seves fotos familiars. Ho dubto molt. Ho dubto molt. La Guàrdia Civil, quan accedeix a un telèfon o quan fa algun tipus d'investigació, és per esclarir fets delictius. És que és aquesta la qüestió. Jo crec que hi hagi agents de la Guàrdia Civil dient anem a espiar a qualsevol persona per veure quines fotos de família té al mòbil. Això no funciona així al nostre país. Entenc que algunes autocràcies sí que funciona així, algunes amb les que, per desgràcia, simpatitzen diputats que ara estan en contra de coses que diuen que es fan aquí. Però no he sentit, en totes aquestes preguntes que s'han formulat, per exemple, no he sentit res de preguntar-nos sobre l'espionatge que es va fer a líders constitucionalistes aquí a Catalunya. Jo recordo que durant l'època del procés i més concretament al voltant de l'octubre, la Policia Nacional va interceptar una furgoneta de Mossos d'Esquadra que anaven a Sant Adrià a incinerar informació sobre espionatge que s'havia fet a líders constitucionalistes. Que a ningú li preocupa això. Entenc que no els hi preocupi, perquè aquí es va demanar una comissió d'investigació i Junts, Esquerra i la CUP la van vetar en aquest Parlament. Entenc que hi ha certes persones que a un espionatge els sembla bé i a un altre espionatge il·legal doncs no els sembla bé, però així és com funciona. Però de veritat, jo no vull incidir gaire més. Crec que molta d'aquestes coses per nosaltres és ciència-ficció, tanta ciència-ficció com el documental que ens van portar també Junts per Catalunya a la passada comissió. Així que, com ja li he dit, Espanya és un estat de dret, el Partit Popular així ho defensem i tot el que vagi sense cap tipus de proves i sense cap tipus de sentència judicial a atacar el nostre estat sempre tindrà el nostre partit enfront. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. Ara és el torn del grup parlamentari de Vox en Catalunya i té la paraula per un temps màxim de 5 minuts el diputat Alberto Terradas Paneque. Muchas gracias, presidente. Gracias a ustedes también, pero he de decir que evidentemente en muchísimas cosas no podemos estar de acuerdo. Evidentemente consideramos que es fundamental que se respeten siempre los derechos de los ciudadanos a su intimidad, a su vida privada, a la protección pues, de su propiedad, ya sea física o digital, pero vamos a ver, tampoco vengamos aquí a mezclar churras con merinas. Porque aquí lo que se está haciendo es un relato muy concreto y alimentando un discurso en el que supuestamente el Estado ha estado espiando ilegalmente a determinados líderes políticos. No estamos hablando de personas cualquiera que tiene una opinión, que sale a la calle, que igual ha expresado públicamente en las redes sociales cuál es su opinión. No, estamos hablando de un gobierno que dio un golpe de Estado en el año 2017, un gobierno que tenía unos fines golpistas, unos fines ilegales, una voluntad de acabar con el Estado de Derecho. Creo que es evidente que cuando ocurren determinadas cosas, siempre, como España es un Estado de Derecho, pues las cosas siguen un cauce legal y si hay investigaciones, pues como hace la Guardia Civil, la Policía Nacional o los Mossos d'Esquadra, se hace siempre por orden judicial. Repetimos, ¿a qué personas se ha estado investigando? Personas con unos fines golpistas y quiero mencionar también otros casos que parece que no preocupan tanto, pero que han habido de espionaje en la vida civil. Porque hace poco salieron publicados unos grupos de Tsunami Democratic en el que aparecían unos nombres, aparecían unas direcciones, entre los cuales pues, pude saber que también estaba el mío. Hablamos del año 2019. Donde se explicaba, a mí me gustaría saber a las personas que han tenido relación con estos grupos de Tsunami Democratic, qué interés había en saber dónde vivía yo, dónde vivía mi familia, a qué hora salía de casa, cuándo iba a trabajar, cuándo salía, a qué iglesia asistía los domingos. Me gustaría saber por qué y cómo se le llama esto. ¿Esto no es espionaje? ¿Cuál era el fin? ¿Qué interés había por parte de estos grupos de saber las rutinas de personas que, como digo, sí éramos personas que simplemente opinábamos diferentemente y no cometíamos ningún tipo de delito, hacíamos nuestra vida con total naturalidad? ¿Tiene eso algo que ver con las agresiones que hemos tenido que sufrir durante años, con el señalamiento? ¿Esto cómo se llama? ¿Esto ha sido un espionaje? ¿Esto qué es exactamente? Definitiva, la verdad, no quiero alargar mucho más esta intervención porque creo que se está haciendo un relato profundamente politizado que para
oye, para un viernes por la tarde hacerlo en la sede de Junts o de Esquerra, pues muy interesante, pero venir a dar propaganda de informes que digo que no tienen ningún tipo de base y que han sido desacreditados por numerosas instituciones y por tribunales, pues, en fin, yo lo voy a dejar aquí. Gràcies, diputat. Ara és el torn del grup parlamentari de Comuns, no el tenim aquí. El grup parlamentari Candidatura de la Unitat Popular tampoc la tenim aquí. I el grup parlamentari, el grup mixt, tampoc el tenim aquí. Per tant, passem el torn al grup parlamentari Partit dels Socialistes de Catalunya i Units per Avançar, i té la paraula per un temps màxim de 5 minuts el diputat Alberto Bondés. Moltes gràcies, presidenta. Gràcies als compareixents per la seva exposició. Bé, hi ha moltes qüestions que no entraré a valorar perquè vostès qualificar que Espanya no és un estat democràtic, doncs sí ho és, i no ho diu el PSC, ho diu l'Economist Intelligence i ho diu també la Comissió Europea. Entre altres qüestions perquè si no fóssim un estat de dret ni una democràcia no estaríem dintre de la Unió Europea, que aquest és el factor principal de la Unió Europea i no pas el mercat comú. Com sabran, la Unió Europea des de l'any 2019 avalua anualment l'estat de dret dels estats membres de la Unió Europea i, evidentment, a tots els estats membres són democràcies, algunes més millorables que altres, però en qualsevol cas ho són i donen aquestes recomanacions. La seguretat nacional i europea està per sota de l'estat de dret. Precisament quan no està sota l'estat de dret és quan es produeixen anormalitats. En aquests casos, com per exemple l'espionatge a Grècia i a Espanya sense autorització, són els que des de la Unió Europea s'ha demanat als estats membres aclariments. Les conclusions de les comissions de PEGA 1 i PEGA 2 del Parlament Europeu, que com sap van seguir les investigacions, particularment els casos de Grècia i Espanya, quan l'informe constata que Espanya, literalment, té un sistema de justícia independent amb suficients salvaguardes, però que persisteixen dubtes sobre l'ús de programes espies i que demana investigacions completes, justes i efectives, reconeixent que el govern d'Espanya ja està treballant per abordar aquestes deficiències, m'agradaria saber quin seguiment en fa d'aquestes conclusions. També, al febrer del 2004, una resolució sobre les acusacions d'ingerència russa al Parlament Europeu i també els informes que van aprovar-se a les comissions especials sobre ingerències estrangeres alerten com els processos democràtics dins de la Unió Europea i en particular per la qüestió de la desinformació es veuen afectats. M'agradaria, si us plau, que ens digués com davant d'aquestes situacions d'ingerència estrangera i d'aquesta incidència en els processos democràtics i amb l'eixamplament dels discursos d'odi que molts d'aquests grups de la cambra compartim, com podem protegir-nos també a nivell tecnològic. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. I ara, per donar resposta a totes les qüestions plantejades pels diferents grups, té la paraula per un temps màxim de 10 minuts el senyor Joan Arús. Vaig per ordre perquè així m'aclaro més. En relació a la primera ronda de preguntes de Junts, comentava com és que se'ns va espiar, o sigui, com és que s'espia, en el nostre cas, a persones que estàvem treballant amb tecnologies de codi obert. És una bona pregunta, perquè nosaltres, el 2020, quan se'ns espia, estàvem desenvolupant el protocol de vot a Bogdoni, que s'utilitza per cert a centenars de ciutats i és el mòdul de vot de la plataforma Decidim, que s'utilitza també arreu del món. L'estat espanyol o la Guàrdia Civil, comentava el company de Vox, que eren golpistes, s'ha comentat això. Quina amenaça, o sigui, com deixa a l'Estat quan representa una amenaça a la seva estabilitat constitucional
una eina tecnològica com pot ser una eina de participació ciutadana com el vot digital. Com queda l'Estat quan això representa una amenaça a la seguretat nacional, a l'estabilitat econòmica, etc. Jo m'agradaria contestar amb aquesta pregunta. No? Per altra banda, s'ha comentat el tema de l'estat de dret, però jo em remeto als fets, és a dir, què ens va passar a nosaltres, per exemple, com a altres víctimes? Nosaltres estàvem desenvolupant una activitat privada, amb finançament privat, que vam aixecar d'inversors privats i se'ns va posar en una llista negra per la por que feia el possible ús d'aquestes tecnologies. Una setmana després de la publicació de l'informe, les nostres cares apareixien a prime time, a la televisió i a les portades de diferents diaris acusats de terrorisme, és a dir, les víctimes revictimitzades i ara culpables de delictes de terrorisme. No? I quan miraves nosaltres estàvem no només en una, sinó en dues causes. Desenvolupadors d'un protocol de vot i d'altres eines d'identitat digital, sobirana, etc. I quan anaves a mirar la justificació, realment era un exercici brutal, perquè era ciència-ficció, si no fos pel cas de la gravetat dels delictes, organització criminal, etc. Que nosaltres només fem un protocol de vot i si els senyors de Vox el volen utilitzar, els hi donarem encantats, el poden utilitzar, és de software lliure, vull dir, cap problema. Llavors, quan les institucions de l'Estat generen relats per provocar aquesta mort civil, nosaltres creiem que per molt que es digui i no, Espanya és un estat de dret, etc., creiem que és bastant greu. I quines altres eines es poden utilitzar? El problema que tenim és que anem 5 anys enrere. O sigui, la tecnologia ara mateix ha avançat moltíssim. És impossible, no tenim les eines. I a part, aquesta tecnologia s'està desenvolupant aquí a Barcelona. El Pegasus 2.0 l'estan desenvolupant aquí. És impossible, amb la falta de mitjans que hi ha, a poder atrapar una mica almenys les activitats de defensa a nivell de ciberseguretat. I podria passar a contestar a les preguntes del diputat d'Esquerra, Wagensberg. El tema del clima que es genera, en el meu cas, per exemple, el 17 de març del 2020 va morir el meu avi de Covid, va ser una de les primeres víctimes i el meu pare em va trucar. I en aquella conversa, on el meu pare em deia que la meva avi havia mort, hi havia una altra persona. M'estaven espiant. Jo quina activitat estava fent? Què estava fent jo per trencar? Quin cop d'estat estava donant jo? Se'm va començar a espiar perquè em vaig reunir a casa meva durant 3 hores, algo extremadament, per altra banda, indicatiu de crims, suposo, amb en Pau, que era el meu soci Bogdoni, i amb el senyor Elias Campo. I com que Elias Campo portaven seguint-lo també des que va entrar per l'aeroport, ja se'm va posar a la llista. Per tant, realment és cert. O sigui, quan nosaltres assumim que res del que diguem en mitjans digitals és privat, perquè és que les eines són tan avançades que realment aquest clima que comentes d'autocensura i de no participació en la vida pública o política, realment passa, ho hem vist. Hi ha gent que diu, no, és que no vull ni que em mireu el mòbil perquè és que no vull sortir cap llista, no vull tenir merders, mira, a mi que em vinguin i em facin una portada, m'és ben igual, sincerament, però hi ha moltes persones que potser depèn el seu treball d'això. Es busca això, generar aquest clima, no? I comentaves quins mecanismes, no? O sigui, quins mecanismes podem engegar des del Parlament? Aquí hi ha un problema, que estem parlant d'una indústria que està molt ben capitalitzada, amb moltíssims diners pel mig, amb clients amb les butxaques molt fondes, al final tenen els diners de tots nosaltres. Per exemple, una acció molt concreta seria, no soc molt partidari de crear oficines, però crec que aquesta podria ser interessant, que hi hagués una oficina que es dediqués a proporcionar serveis a nivell de protegir no només els parlamentaris, sinó la població civil, perquè puguis anar a dir, escolti, he estat objecte d'espionatge?
que ajudés amb els recursos legals. Nosaltres estem intentant cobrir aquesta funció, però som una entitat finançada per les aportacions de les pròpies víctimes. Doncs aquí hi ha molt a fer en quant a suport. I després hi ha un altre tema, que és que si no es corregeixen els errors, és a dir, imagineu-vos una eina, un joguet, que és tan potent, que l'utilitza un nen a dins d'una sala on no el veu ningú, però que no el pot utilitzar. I quan no hi ha cap adult, l'utilitza com vulgui. El nen utilitzarà el joguet, perquè no hi ha cap conseqüència. No hi ha cap tipus de conseqüència. I si no hi ha conseqüències pel mal ús d'aquestes tecnologies, es seguiran produint vulneracions de drets. Per tant, aquí una part molt important és que hi hagi conseqüències, perquè això incrementa la fricció que es tornin a produir nous atacs. I després, en relació a les preguntes del senyor del PP, al final la democràcia no és votar cada 4 anys. Jo estic d'acord, vivim en una democràcia, però a Atenes també votaven cada X temps i hi havia esclaus també. No és només votar cada 4 anys, hi ha una sèrie de drets també. I hem comentat la legalitat d'aquestes intervencions. Quina és l'amenaça imminent per la seguretat nacional per justificar? I quan llegeixes les justificacions queda molt clar. Com pot ser proporcional aquesta eina? A nivell de proporcionalitat, les autoritzacions judicials, com es pot considerar proporcional quan pots accedir absolutament tota la vida d'aquella persona, sigui o no objecte del temps que dura la investigació o la necessitat? Aquests criteris de proporcionalitat i necessitat s'han posat en dubte i no ho dic jo, ho diuen entitats de defensa dels drets humans com Amnistia Internacional i múltiples altres entitats. O sigui que el Club d'Estats de la Unió Europea digui no, aquí no ha passat nada, doncs és lo normal, és el que hem d'esperar. Què hem de dir si no? Però a mi m'agradaria veure les autoritzacions judicials, és que les ensenyin i acabem amb aquest debat. És que és molt fàcil acabar amb aquest debat. Que les ensenyin. Quina és l'autorització judicial per entrar fins la porta, fins la cuina, a la mare o al pare, o al germà o a la parella? A mi m'encantaria veure aquesta justificació, perquè a nivell, com he dit, és el consens el que importa. I quan, per exemple, sistemes judicials com el suís, com a Bèlgica, com a Alemanya, no col·laboren amb la justícia espanyola perquè no consideren homologables els crims que aquí, segons aquí, s'han comès, doncs això també els hauria d'informar si Espanya és realment aquest estat de dret tan avançat com diuen. Al final, si els seus peers, els seus homòlegs no ho consideren, per molt que facin declaracions, es demostren fets. I per últim, crec que em queden 35 segons. S'ha parlat d'informes de dubtosa legitimitat. Jo, si l'han espiat a vostè, el senyor de Vox, jo realment ho condemno. És a dir, no s'ha d'utilitzar aquestes eines contra rivals polítics. És que no s'ha de fer. I ho faria, igual que estic denunciant aquests casos, ho faria el mateix, per garantir-li a vostè el seu dret a la privacitat. Però a nivell de credibilitat, fins i tot els jutges que estan ara imputant, per cert, per tercera vegada, a l'exdirectora del CNI, els estan donant per vàlids. Llavors, no pot ser que per un costat elevin a categoria divina els jutges i després no facin cas amb les pròpies imputacions que el seu sistema judicial està promovent. Així que moltes gràcies pel temps. Sí, perdoneu que m'he extès una mica i res, a qualsevol cosa a disposar. Val. Sí. Gràcies, senyor Arús. Continuem ara, si volem fer ús dels 2 minuts dels grups parlamentaris. Doncs és el torn del grup parlamentari de Junts i té la paraula per un temps màxim de 2 minuts de la diputada Anna Navarro. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Junts defensa el lliure mercat. No sé si s'entén com funciona el codi obert en aquesta sala o com funciona l'open source. Jo trobo que és molt important que els diputats d'un Parlament que es diu que és democràtic
han de començar a posar-se les piles, entendre com funciona el món tecnològic, que, com bé has dit, van per davant com a mínim de 5 anys lluny. Jo diria que van molt més per endavant que el coneixement que tenim aquí dins aquesta casa. Llavors, demano que pugem el coneixement tècnic i saber escoltar la gent espiada també. Llavors, sense això no tindrem restitució. Si no s'entén com està funcionant la tecnologia, com s'està desenvolupant el Pegasus 2.0, el 2.0, no tindrem restitució. I sense creure les víctimes, sense creure Microsoft, executius de Microsoft, sense entendre els protocols creats al Departament de Defensa dels Estats Units, l'Amnistia Internacional, no entenc com creiem que nosaltres som millors o que tenim una democràcia plena. Llavors, a Junts no ens fareu creure i des de Junts per Catalunya defensem les víctimes, la restitució i les democràcies plenes basades en dades i en tecnologia. Gràcies. Gràcies, diputada. Ara és el torn del grup parlamentari d'Esquerra Republicana i té la paraula per un temps màxim de 2 minuts el diputat Rubén Wagensberg. Gràcies. Per respondre també les reflexions d'alguns dels altres grups parlamentaris i també les qüestions del compareixent, deien que era normal que s'estava investigant, no sé qui dels dos grups ho deia, un govern colpista. Tenen 2 ciutadans aquí que no formaven part de cap govern, colpista segons vostès, i un tercer cas que el tenen davant, que també van ser investigats. Parlaven de que, amb una ordre judicial que potser no coneixem, quina ordre judicial pot fer a Espanya perquè s'espiï un mòbil suís o un mòbil belga? Diria que cap, i diria que hi ha alguna investigació oberta pel món en relació a això, perquè es van infectar amb el mateix link que persones a l'estat espanyol, mòbils de línia suïssa i de línia belga, el que demostra que no hi havia, per tant, efectivament, ordres judicials al darrere. Vostès deien que ataquem el sistema i que és normal, no? Disculpi, diputat, hem de dirigir-nos al compareixent, no als grups. Gràcies. Alguns diputats deien que nosaltres el que volem fer és trencar el sistema i que, per tant, és normal que siguem espiats. La meva voluntat no és defensar el sistema, diria, però crec que defensem més el sistema, nosaltres, i l'estat de dret en aquest sistema i un sistema democràtic impulsant compareixences com aquestes i investigacions a fons que d'altres grups. I per acabar, aquesta tecnologia està a mans de govern, però també podria estar a mans d'empreses i, per tant, fer espionatges amb sentits comercials, de competència, etc. Crec que això lliga molt bé amb una de les propostes que vostè feia i que podríem portar a la comissió d'investigació del Pegasus i dels infiltrats, que és aquesta de la creació d'una agència de ciberseguretat de cara a la ciutadania, perquè és possible que algun dia ens trobem que no són governs, sinó que ja són empreses que utilitzen això contra nosaltres, o governs tercers que investiguen, per exemple, el president del govern espanyol com el PSOE, per molt que facin que no amb el cap als seus diputats. Molt bé, diputat. Ara és el torn, no utilitza el torn de paraula al grup popular, el torn de Vox tampoc utilitza la paraula, el grup de Comuns no hi és, el grup de Candidatura d'Unitat Popular tampoc hi és, el grup Mixt no hi és, el grup del Partit Socialista té la paraula el diputat Alberto Bondecio per un temps màxim de 2 minuts. Gràcies, presidenta. Efectivament, i com ens hem parlat, una qüestió és quan aquestes situacions es fonamenten fora de l'estat de dret i fora de l'autorització judicial. Entenc que la primera pregunta que li he formulat abans sobre els informes de la Comissió Europea i de l'informe anual de l'estat de dret, com no hi he fet cap comentari, doncs imagino que estarà d'acord. En qualsevol cas, insisteixo en la segona pregunta, davant de situacions d'aquestes d'ingerència estrangera que posen en risc les nostres democràcies, també la nostra seguretat, com creu que ens podem protegir, tant les democràcies com en altres mateixos a nivell tecnològic. Gràcies. Gràcies, diputat. Ara és el torn del senyor Joan Arús per un temps màxim de 5 minuts per donar resposta. Disculpa. Començo per l'última, que abans no dic molt de temps. En relació a la ingerència estrangera, i voldria mencionar un cas que fa una setmana més o menys es va produir,
que uns hackers, en aquest cas el grup Lazarus nord-coreà, utilitzant unes eines similars, pel que sembla, va, diguéssim, injectar una vulnerabilitat en un software, diguéssim, que va acabar amb l'extracció, amb el robo, el robatori de 1,4 bilions de dòlars. I ho comento això perquè al final el vector d'atac va ser que van infiltrar el terminal d'un dels desenvolupadors que tenia les claus, diguéssim, el poder per emetre canvis, diguéssim, no? En el codi. Llavors, en el moment en què s'incentiva per part dels governs aquest mercat de zero exploits, que són aquestes vulnerabilitats que permeten entrar en el terminal, és extremadament difícil, perquè un cop obres la caixa de Pandora no la pots tornar a tancar. M'explico? I les mateixes vulnerabilitats que serveixen per espiar les nostres converses o poden implantar també malware. O sigui, poden instal·lar, poden prendre el control del terminal com si fossis tu i instal·lar-t'hi una aplicació que sembla la mateixa però que és maliciosa i robar-te tots els fons, no? Si no tens altres mesures de seguretat. La millor forma per protegir-nos davant d'això és utilitzar tecnologies de codi obert, i amb això connecto amb la seva intervenció. Quan tu treballes en tecnologia de codi obert, tot el codi és auditable per tothom. Jo vaig dirigir el projecte a la companyia d'Aaron que ajuda a securitzar i a garantir la seguretat de la blockchain d'Ethereum, que ara mateix no sé si són 275 bilions de dòlars, val? És a dir, molts calés i assets digitals, etc. El motiu pel qual aquesta tecnologia és segura és que és de codi lliure. Evidentment, el spyware, com que els fabricants de mòbils no utilitzen tecnologies de codi lliure, sinó ecosistemes tancats, hi ha una carrera per veure qui és el primer que descobreix la vulnerabilitat, perquè el codi està tancat. Llavors han d'anar, mirar i quan la troben la venen per milions. La millor forma de protegir-nos seria utilitzar tecnologies de codi lliure. Malauradament no tothom està disposat a utilitzar-les, però jo, si fos una persona amb documentació sensible, etc., m'ocuparia molt bé de treballar amb sistemes operatius com Linux o eines, en comptes d'utilitzar Google o determinades eines, utilitzar eines de codi obert. El mòbil és molt més difícil perquè te n'has d'anar a un grafen amb un sistema operatiu botejat, és a dir, és més complicat. Però, per exemple, utilitzant iPhone en mode lockdown, que és una funció de l'iPhone que van treure arran de tots aquests casos, que el que fa és dificultar molt més els vectors d'atac, és a dir, no carrega les imatges per defecte, i jo els diria que si tenint la feina que tenen és extremadament important, si tenen iPhone, utilitzar-ho amb lockdown mode de seguretat, està als settings de seguretat. Sí, crec que és aquest. I reiniciar el telèfon mòbil cada dia. Sembla ser que això també, si tens una infecció activa, talla, diguéssim, aquesta infecció. Jo estic bastant convençut, no sé, dels presents aquí, no ho sé, però no m'estranyaria que hi hagués algú amb el telèfon, si li fessin un anàlisi avui o demà, sortís una infecció. El problema és que no saps ni què busques moltes vegades, i per això és tan difícil la restitució, perquè és que demostrar això és extremadament difícil per la dificultat tècnica intrínseca, no? I ja està, i per últim voldria agrair l'oportunitat de tornar a explicar això, per molt que a certes persones no els hi pugui agradar, però és que crec que això traspassa qualsevol baralla política. Això tracta de la seguretat de les nostres famílies, de les normes que ens donem entre tots, i sense que puguem confiar en aquell qui ha de garantir aquests drets, és que el pacte social es trenca. És que l'Estat no té legitimitat per taxar-nos, per dir-nos què hem de fer i què no podem fer si no es compleix aquest mínim. I moltes gràcies. Ja està. Gràcies, moltes gràcies al senyor Arús i acompanyants, els agraïm.
i ara ja poden abandonar la sala. Moltes gràcies, agraïts. Fem un petit recés d'1 minut.